Bona vesprada, benvingudes a Sueca Televisió. Avui, dijous 26 de novembre, encetem aquest espai informatiu mostrant-los imatges de les activitats organitzades ahir a Sueca per celebrar el 25N, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones. La façana de l'Ajuntament es va il·luminar també de color morat en suport a les víctimes de la violència masclista. Que s'heu treballat moltíssim. I els contarem també que l'Ajuntament de Sueca remodela les delegacions en les seues regidories, afegint a 3 persones més en el projecte de ciutat. Aquesta remodelació es produeix després de la marxa per jubilació del regidor socialista José Miguel Jiménez. I l'Ajuntament de Sueca ha volgut també respondre a les declaracions realitzades la passada setmana pel grup municipal Compromís respecte del possible incompliment en les mesures de seguretat sanitàries en l'espectacle musical programat al Bernat i Baldoví el passat dissabte 7 de novembre. Es van complir totes les mesures sanitàries, han dit els regidors de Festes i Cultura i també el mateix alcalde. I estarem també pendents de l'oratge perquè s'acosta una nova gota freda. Comencem. Ahir a Sueca es van portar a terme una sèrie d'actes per commemorar el 25N, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Des de la regidoria d'Igualtat es va voler reivindicar la importància d'aquest dia i demostrar el suport del municipi a aquesta causa. Tal com va explicar la regidora Gemma Navarro en la presentació de la campanya d'actes commemoratius, enguany s'ha hagut de modificar la celebració d'aquest dia degut a la crisi sanitària. Per això no s'ha realitzat una convocatòria massiva a associacions i centres escolars com en anys anteriors per a evitar aglomeracions i s'ha optat per canviar el format celebrant actes simbòlics, com el minut de silenci convocat des de delegació del govern i que es va realitzar ahir a les 12 en la plaça del convent. Allí es va procedir a la instal·lació d'un banc morat amb l'eslògan «No facis tracte amb el maltracte». El banc s'ha realitzat amb material reciclable gràcies a la col·laboració de la Regidoria de Medi Ambient i servirà per a recordar el suport constant de Sueca a la lluita contra el maltractament. Des de l'associació Pense Pensions Dignes es van sumar també a aquest acte simbòlic i la seva presidenta, Pilar Medrano, va llegir un xicotet manifest per remarcar la denúncia que com a pensionistes volen realitzar davant la violència que pateixen també les persones majors. Els actes van continuar a la vesprada en el Casal Jove amb el lliurament dels premis del concurs de murals per la igualtat en els col·legis, convocat també des de la Regidoria d'Igualtat, i que ha consistit en l'elaboració de dibuixos i pintures en una paret de l'escola, implicant així els centres educatius que ho han desitjat per potenciar la promoció de la igualtat i l'erradicació de tota classe de violència, especialment la violència contra les dones, i posant en valor la no discriminació. En aquest concurs han participat 8 escoles de Sueca: el CEIP Cervantes, l'Escola Jardí de l'Ateneu, el Col·legi de Fàtima, Lluís Vives, la Unió Cristiana, l'Institut Joan Fuster, el CEIP del Perelló i el Col·legi Maria Auxiliadora. Un jurat composat de manera paritària i encapçalat per la regidora d'Igualtat va visitar tots els murals i va valorar en cadascun d'ells l'originalitat, la qualitat artística i els valors reflectats d'igualtat, inclusió i contra la violència. Després de la deliberació, es van entregar ahir 6 premis, un primer, un segon, 2 tercers compartits i 2 accèssits. En primer lloc, es va fer entrega d'un diploma de participació als 2 centres escolars que no han obtingut un premi monetari. El CEIP El Perelló, amb el mural «Que les xiques no poden fer què?», i el Col·legi Lluís Vives, amb el mural «Ser diferent és normal».
Els dos accèssits, amb un premi de 100 euros cadascun, són per als centres Institut Joan Fuster, amb el mural titulat El nostre silenci, el seu patiment, i per al CEIP Cervantes, amb el mural titulat Sigues tu mateixa, lliure i valenta. El tercer premi, de 250 euros, ha tingut un empat, amb 125 euros per a cadascun dels següents centres escolars. L'Escola Jardí, amb el seu mural titulat Des de la igualtat, la diferència suma, i la Unió Cristiana, amb el seu mural titulat Tot per la igualtat. El segon premi, de 450 euros, ha sigut per al Centre Escolar Maria Auxiliadora, amb el mural titulat Tots diferents, tots iguals. I el primer premi, dotat amb 700 euros, ha resultat ser per al Centre Escolar de Fàtima, amb el mural titulat Junts som inclusió. En acabar l'entrega de premis, es va procedir a projectar el vídeo de la campanya contra la violència masclista, i que s'ha pogut veure també a través de les xarxes socials municipals, així com per Sueca Televisió. En acabar aquest espai informatiu, els deixarem amb la lectura del manifest complet que va llegir ahir la regidora d'Igualtat, Gemma Navarro. Menysprear, humillar, ignorar i fer-se en tots emocional cap a les dones és violència de gènere. Hem d'evitar l'humor, la publicitat i el llenguatge sexista, perquè desvaloritzen i invisibilitzen les dones. Controlar les xarxes socials. El teu mòbil, home, en qui parla contínuament, és violència masclista. Amenaçar, insultar, agredir físicament, abusar sexualment i violar les dones és violència de gènere. L'assassinat de dones és la punta de l'iceberg d'aquestes conductes masclistes. No tingues por, denuncia per eixir de la situació de violència. Defensa la teua vida, lluita per la teua independència, busca la teua felicitat i aprèn a voler-te. Trenca el silenci. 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 Actua i empodera. Actua i empodera. Amb l'entrada del nou regidor en la Corporació Municipal de Sueca, Vladimir Mico, després de la marxa de José Miguel Jiménez per jubilació, el govern municipal ha procedit a realitzar una reorganització de les competències assignades, en la qual s'introdueixen alguns canvis. D'aquesta manera, després de la remodelació, el nou organigrama queda així. L'alcalde Dimas Vázquez, a més de l'alcaldia, assumirà pressupostos i personal. Manoli Egea, primera tinenta d'alcalde, continuarà amb les competències en comerç, mercats, indústria, turisme, concurs internacional de paella valenciana i acció social. Celia Beltrán, segona tinenta d'alcalde, serà la responsable d'esports, protocol, serveis jurídics i patrimoni. Joan Carles Vázquez, tercer tinent d'alcalde, assumirà serveis municipals, platges, cementeri, empresa municipal Aigües de Sueca, educació i noves tecnologies. Carmen Pérez, la quarta tinenta d'alcalde, serà la responsable de contractació, DIAC, Medi Ambient i Agència de Desenvolupament Local. Gemma Navarro, cinquena tinenta d'alcalde, tindrà les competències en igualtat, festes, joventut, transparència i participació ciutadana. Carlos Ramírez, sisè tinent d'alcalde, continuarà al capdavant de Seguretat Ciutadana i Protecció Civil, i Vladimir Mico, setè tinent d'alcalde, s'estrenarà com a regidor de Cultura i Persones Majors. Aprofitant que el regidor Jiménez, que es va jubilar, hem incorporat a Vladimir Mico, que és el següent de la nostra llista, i aprofitant això, el que hem volgut és redistribuir un poquet algunes àrees o regidories, doncs com he dit antes, per un poquet repartir esforços. N'hi havia regidor que anava un poquet massa carregat, n'hi havia altres regidors que anaven un poquet més lleugers, entonces hem pogut repartir això. I aprofitant aquesta reestructuració, doncs, hem decidit, entre tots, doncs, sumar a dues persones més de fora, que no tenien delegacions. Vull deixar clar que aquestes dues persones no van a incrementar el gasto polític. Nosaltres anem a tindre a dia d'avui 13 persones implicades en el projecte,
que s'anomena sueca, 13 persones, i aquestes dues últimes persones, com farem al principi de legislatura, que ens retallarem un 5% del gasto polític que va fer l'anterior equip de govern, hem volgut seguir en aquesta directriu i no incomplir el que fèrem al principi, i aquestes dues persones van estar així a cost zero. Per tant, no anem a incrementar cap gasto polític, el gasto polític va ser el mateix del principi, tenim 13 persones implicades en el projecte, cobrem tots menys, inclús jo, i seguim treballant perquè així, com vaig dir el dia de la investidura, hem vingut a servir i no a servir-nos. Aquestes dues regidores són Estefania Requeni, del Partit Popular, que s'estrenarà assumint Promoció Lingüística, Sanitat i Unitat de Prevenció Comunitària, i Noelia Benedito, del grup independent de Sueca, Perelló i el Mareny, que tornarà a assumir Hisenda, com ja va fer en l'anterior legislatura 2015-2019. El que hem pretès és donar participació a tota la gent que ha volgut implicar-se en el projecte de nom Sueca. Per tant, teníem dos regidores que no tenien delegacions de GISPM i del Partit Popular, que hem vist que tenien inquietuds per a poder implicar-se. Hem parlat amb elles i a dia d'avui estan dins del projecte. Com a alcalde sí que m'agradaria agrair-los aquesta predisposició per poder treballar tots junts per lo que és la ciutadania de la nostra ciutat. Nosaltres mai mos hem negat a integrar a ningú del sigle, del color polític que siga. En el seu dia ho farem també en compromís, però públicament en un pleno ho farem per escrit i públicament en un pleno mos ho tiraran a la cara. Per tant, nosaltres pensem que complirem en el seu dia oferint-ho a tots. N'hi hagué que ho agafar i n'hi hagué que no, nosaltres seguim governant en Ciudadanos, en Junta de Govern, els altres regidors són regidors delegats que no estan en Junta, i anem a seguir treballant per Sueca, que és la nostra màxima. És una llàstima que molts pensen que això ha sigut una cosa sense comptar en ells, quan sí que se compta des del primer dia. És una llàstima que algú parlen de botànica ara, quan en el 2015 nosaltres es quedarem a l'oposició i també n'hi havia botànic. Jo no vaig veure ningú trencant-se la camisa ni les vestidures reclamant ixe botànic per Sueca. Per tant, com he dit abans, nosaltres sempre hem intentat fer una espècie d'equip de participació. I dins d'aquesta participació hem implicat a dues persones. Jo sempre mire a les persones, més que a les sigles, igual que ho oferirem a compromís a principi de legislatura. Mai he mirat al partit. Nosaltres se queixen de que només els oferirem una regidoria, però jo, si tiro enrere, pense que quina regidoria ens oferien a nosaltres en el 2015. Així, les noves incorporacions que no formen part del govern municipal però que tenen competències delegades augmenten de 3 a 5. Estefania Requeni i Noelia Benedito se sumen a José Luis Rivera, que continuarà amb Agricultura i Consell Agrari, Fernando Franco amb Urbanisme i Julián Sáez amb Comunicació. L'Ajuntament de Sueca ha volgut respondre a les declaracions realitzades la setmana passada pel portaveu de Compromís a Sueca Televisió en relació al suposat incompliment en les mesures sanitàries de l'espectacle musical del passat 7 de novembre al Centre Municipal Bernat i Baldoví. El regidor de Cultura, Joan Carles Vázquez, encarregat de l'espai escènic, i la regidora de Festes, Gemma Navarro, encarregada de la contractació de l'espectacle, han volgut aclarir que en cap moment es van incomplir les mesures sanitàries i es van seguir tots els protocols actualitzats amb la nova ordre del Consell Valencià que va entrar en vigor el mateix dia de l'espectacle. Volíem fer una contestació pública al partit
de Compromís per Sueca, en el qual ficava en contradit la nostra seguretat en els espectacles dins del Bernat i Baldoví, en el qual vosaltres volíem contestar-los, diguent-los que s'ha respectat totes les mesures de garantia que ixe dia abans de l'espectacle es canvià, i les proves estan així per demostrar-ho. Així tenen tota la documentació que vulguin i tot el que tenen així, per si volen consultar-lo, que no tenim res que amagar. I estem més que segurs que han complit i de sobre totes les mesures de seguretat sanitàries que la normativa ens marcava. Nosaltres com a Ajuntament no estem disposats a fer un espectacle en qual fiqui en risc la salut dels nostres ciutadans o dels assistents per ampliar un aforament. Al contrari, així s'està per garantir les normes sanitàries i poder disfrutar tots dels actes culturals que han pogut refer des del mes de setembre, que no pararen de fer actes culturals en dins i dins de la normativa que ens marca les autoritats sanitàries. El Bernat i Baldoví té un aforament de 591 butaques, en les quals n'hi ha 4 llocs amb mobilitat reduïda, que ho fan un total de 595. El 50%, el dia abans, el dijous, dia 5, eren el 75%. El divendres, un dia abans de l'espectacle, canvia la normativa i se fa el 50%. Automàticament, nosaltres parem tota la venda online i ens fiquem a veure quantes localitats teníem venudes en aquest moment. Teníem 278, per la qual cosa estàvem per baix del 50%, que eren 295 butaques. Totes les butaques i totes les entrades estan preassignades en distància de seguretat entre el nucli que compra aquestes entrades, perquè està permès comprar-les per nucli, i estan les distàncies. Així tenim el plano de les entrades que se vengueren, val? En les quals les roxes són les que estaven ocupades, les que estaven en verd són les que estan bloquejades per seguretat, i les més oscures són les que no estaven habilitades. Val? I ahí estan tot l'escenari d'així. Ahí tenim doncs, el mapejat del Bernat. Així també tenim una altra imatge feta des de la mateixa perspectiva que la que anunciava l'equip Compromís, dient que no se respectava, en la qual va ser el mateix artista suecà el que va fer la típica foto de selfie per a que se vega, en la qual doncs, la gent que estava sentada en els seus seients es va alçar i alçava els braços per eixir en la foto, en qual aquesta perspectiva pareixia que era una altra cosa, no? I per ficar un exemple, per més que res per ficar un exemple, en esta perspectiva, així teníem l'altre dia, el dissabte, va ser l'entrega dels tercers premis de la comunicació audiovisual en València, i veiem aquesta perspectiva de la foto i se veu que està ple. Però vostès pensen que allí estava sense mantenir la distància de seguretat? El que veguen en aquest programa podran evitar que hi havia els huecos que tocava i la normativa que estava aplicant-se. Per tant, una imatge a voltes confundís o dona una impressió. I la veritat, des d'ací, me pareix que treure rendiment polític d'una cosa tan que és tan ells arraigar com a que la cultura té que ser segura i la cultura cura cap a bandera en ells, me pareix molt mal per part de Compromís que tiraran entre mà tota la feina dels funcionaris d'esta casa, del Departament de Cultura, del Departament de Festes i dels nostres polítics, com així que estem regint aquestes activitats, per dir que estàvem incomplint les normatives de seguretat sanitària. Han volgut fer moltíssimes coses en festes i moltes voltes, pues, enguany, aquest any, per aquesta crisi sanitària, ens hem tingut, no, que frenar i deixar de banda l'organitzar aquest tipus d'events al carrer, perquè també és molt més difícil, no, de controlar l'aforament. Entonces, pensarem que la millor manera de fer un espectacle d'aquestes característiques
pues, ja fora de festes o de cultura, pues, al final té que ser un recinte acotat, encara que siga tancat i on estiga, no, molt controlat, pues, totes les mesures de seguretat i la normativa que ens implanten des de tant de conselleria com a nivell estatal. Ixe dia, pues, el dia 6 de novembre, no, que va ser quan va eixir la resolució i ja, clar, estaguerem mirant-la, estudiant-la, vull dir, així cada dia pues, estem treballant perquè ens prima la seguretat de les persones i, per supost, que l'Ajuntament mai posaria en risc ni la vida ni la salut de ningú ciutadà ni ciutadana. Per tant, jo vull que això quede clar bueno, me reafirme també i en el que ha dit el meu company Carles, no? Que estaguerem treballant aquest dia de valent, la veritat, que estaguerem així reunits els dos molta part del matí, parlant en el departament, amb nosaltres, a veure de quina manera això ens anava a afectar, no? Aquest canvi d'aforament, que tu tens unes entrades a la venda, era respecte a un aforament, després ens el canviaren un dia antes i la veritat pues, que ens posarem en seguida les piles per a gestionar-ho i per a complir-ho, no, realment, i que no quedara pues, això, que no se'n passara, no, de l'aforament d'aquest 50%, que era el que a partir de les 12 de la nit d'aquest dia, del dia 7, ja entrava en vigor. A més, l'alcalde de Sueca ha afegit que des del consistori mai es posaria en risc la salut i la seguretat de cap ciutadà i ciutadana de Sueca. No entenem la postura de Compromís, perquè la veritat és que nosaltres no som buscamicasses que anem a posar en perill la salut dels nostres ciutadans, tot el contrari. Hem aplicat de vegades mesures més contundents que altres ciutats en això del Covid. Per tant, jo me pensava que la seva aportació com a oposició seria arrimar l'ombra en situacions tan crítiques com n'hi ha hagut en el tema de tempestes i tal, i en això de la crisi sanitària, però sembla que la postura de l'oposició, en aquest cas de Compromís, és traure notes de premsa per a confondre la població. Mai ni aquest ajuntament ni aquest alcalde van a posar en perill la salut de cap ciutadà sueca. Per tant, sí que m'agradaria que antes de parlar la gent s'assessorara, perquè aquest cartel ja fa temps que estava publicat, haurem pogut vindre així, si tenien tanta inquietud, i dir als funcionaris com està això, com aneu a fer-ho, com aneu a desenvolupar-ho, o després vindre a informar-se. Clar, és més fàcil fer una nota de premsa per a tirar tinta de calamar i confondre la gent. Però quan tu parla, primer té que pensar si té sa casa neta. Perquè el que no pot ser és parlar i tindre una regidora amonestar per votar-se l'estat d'alarma i el confinament i un regidor sancionat de Compromís. Per tant, antes de parlar, hi ha que veure cada un en el seu partit el que té. Entre avui i el pròxim dissabte encetem un episodi d'inestabilitat marcat per la presència d'una borrasca freda en altura que des del sud-oest peninsular anirà desplaçant-se pel nord d'Àfrica, molt pròxima a nosaltres, afavorint la presència de precipitacions pel nostre territori. Avui ja hem començat el dia amb el cel cobert i fins i tot s'ha enregistrat pluja, però no serà fins a migdia i de cara a la vesprada quan el cel queda més tancat i les pluges es facen més generals. Les temperatures no baixaran massa respecte als últims dies, entre 2 i 3 graus per les comarques centrals. De fet, l'Agència Estatal de Meteorologia ha donat l'avís groc per precipitacions que en 12 hores poden superar els 60 litres per metre quadrat. Serà entre divendres i dissabte quan acabe configurant-se la situació de gota freda. Quan la borrasca en superfície comença a creuar la península pel sud, acompanyada en altura d'una dana que li aportarà inestabilitat al vent de llevant que ens aportarà la borrasca. La nit de divendres a dissabte el vent girarà a gregal i això portarà les pluges més intenses al sud de València i al nord d'Alacant.
Conforme avance el dissabte, el vent es deixarà sentir al nord de Mestral i començarà a escampar la nuvolositat. Diumenge encara podria ploure en punts de la Marina i la Safor, però a la major part de la comunitat acabarà lluint el sol i pujaran les temperatures. Dilluns direm adeu al novembre fent resum de les pluges acumulades i atents als nous canvis que apunten els models per als següents dies. Això ha sigut tot per avui. Gràcies per acompanyar-nos i els deixem ara amb la lectura del manifest del 25N, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Els esperem de nou demà divendres. Que passen una bona vesprada. Adeu. Estem vivint un moment històric en el qual els esforços per a frenar la propagació de la Covid-19 ens obliguen a prendre mesures de confinament que han ficat i continuen ficant en perill a les dones i als seus fills i filles, augmentant el poder i control de qui converteixen les llars en llocs insegurs. Per això, és urgent combinar les mesures que busquen ralentitzar la propagació del virus i la capacitat de resposta de sistemes de salut, amb l'erradicació de les conductes que reprodueixen i perpetuen la desigualtat, amb la protecció de qui sofreix les conseqüències. La crisi sanitària ha ficat de manifest una vulnerabilitat del nostre sistema sanitari i de protecció social també, generant un fre a les polítiques transformadores impulsades durant l'última dècada i ficant en risc els avanços aconseguits en matèria d'igualtat. En aquest context, les administracions públiques i els seus governs deguen garantir la continuïtat de prestació de serveis i posar en marxa solucions innovadores que garantisquen una resposta coordinada, integrada, que protegisca els drets humans i la seguretat i recuperació de les víctimes del masclisme. Per això, l'Ajuntament de Sueca, com a entitat pública local, s'adhereix a aquesta, la declaració de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. I d'esta manera, reivindiquem el paper transformador dels governs locals durant i després de la crisi de la Covid-19, a l'hora de construir economies i societats més igualitàries, inclusives i sostenibles. Com a Ajuntament, també és necessari garantir que la igualtat de gènere i els drets de les dones continuen en l'agenda política com a factor essencial per fer front a la crisi del Covid-19, a curt termini, i com a elements claus per tal d'afavorir la recuperació social, econòmica i sanitària de totes les persones a escala global i a llarg termini. Demanem la implementació de projectes i programes locals que garantisquen la igualtat de gènere en l'ocupació i el suport a l'esperit empresarial de les dones, com a mesures per a preservar la seva independència econòmica i previndre la violència de gènere. I ratifiquem el nostre compromís amb el Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere. Recordem la necessitat de continuar avançant en el seu desenvolupament, per la qual cosa exigim la transferència de fons assignats per a aquest exercici 2020, com a mitjà per tal de garantir la continuïtat del camí del treball iniciat contra la violència de gènere i per la igualtat entre dones i homes.